Home, no. Professor, despertis. Ui, perdó. No sé on tinc el cap. Sí. Molt bona tarda, apreciades i apreciats col·legues. Motius de feina a Copenhagen m'han impedit estar en directe amb vosaltres. És el que té la crisi, que ens obliga els joves a anar a treballar fora. Perdó. Em fa molta il·lusió fer de presentador d'aquest vídeo commemoratiu de les diades del col·legi celebrades fins ara. L'any 1999 serà recordat per dues coses. Primer, perquè vam celebrar aquesta festa a l'edifici del Rellotge, una iniciativa de la Junta de l'Antonio Carrillo. I després, perquè va ser el primer any en què podíem comprar un nou fàrmac, la Viagra, el qual vam poder experimentar quasi en primícia. Ai, sí, em sembla que és la primera vegada que una festa és més divertida quan s'acaba i tornem a casa. Sí, bé, ja. L'any següent, ens vam desplaçar a un recinte més gran, a l'auditori, ja que vam celebrar els 150 anys oficials de la nostra professió. I vull aprofitar aquest moment per desmentir que jo ja exercís en aquella època. Soc gran, però no tant. Jo vaig començar els meus estudis en una de les millors universitats d'Europa i era l'any 1900... Professor, perdoni, però hauríem de continuar. Sí, disculpi'm. Aquella ocasió va ser la primera en què vam donar un premi. Concretament, a la sostenibilitat per al projecte final de carrera. Bé, a veure... Els anys 2001 i 2002 ens van passar l'art contemporani. Vull dir que vam celebrar la festa al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Els premis van créixer en nombre de participants i la diada ja era una festa consolidada. Té molt de sentit que els enginyers es reuneixin a un centre de cultura contemporània, doncs l'art no avança sense ciència, i la ciència no avança sense l'art, i l'art també és una cosa Estimat abstracta. professor, i l'any 2003? Sí. Sí, l'any 2003 el recordo perquè vam celebrar el primer segle de vida de l'Escola Universitària d'Enginyeria Tècnica de Barcelona. I després, perquè va ser el primer any en què vam convocar el Premi a la Sostenibilitat per a Professionals. L'encàrrec que va quedar desert. Sostenibilitat, desert, sostenibilitat, desert... Això és quasi un oxímoron, no? Perquè, clar, la sostenibilitat el que vol Professor, sisplau. Sí, continuem, sí. El 2004 va ser l'any del Fòrum de les Cultures. I cap allà nosaltres a fer la festa. Va ser un èxit, sobretot per la participació dels artistes Clara Segura i Bruno Oro, que a partir d'aquell dia van començar una carrera imparable. No es pot dir el mateix del Fòrum de les Cultures. Professor, no sigui dolent, home. Sí. Convençuda participació. El 2005 va ser un any molt internacional. Fixin-se. Bide batez, ongi etorria eman nahi diet Euskal Herritik, etorri direm lagunei. Doncs bona nit a tots i a totes. Bona nit, senyora diputada, bona nit, senyor conseller, bona nit. Escarri Tesco, ongi etorri. A tutti pleni. En tutto le monde. L'any següent vam voler reivindicar i potenciar la presència de les dones a la nostra professió. Sembla que les noies es resisteixen últimament als estudis tècnics, tot i que quan s'hi aboquen excel·leixen. Vull dir que ens passen la mà per la cara, com m'acostuma a passar tantes vegades. I vam acabar posant-ne una dins d'una caixa. No sé si era aquesta la idea que volíem transmetre. Sí. L'any 2007 s'ha de reconèixer que ens van fer un fart de riure. Hosti, què hi fot el Duran aquí? No és el Duran, no. És el professor Franz de Copenhagen. Bona nit, professor. Bona nit, senyors. Tot bé per aquí baix? Sí. Tot molt bé, gràcies. Sí, clar que el conec. Aquest és el del TV, o no? Exactament. Clar. Jo també sóc inventor, tu.
Em sent, ell, o no? Sí, sí, perfectament. Hola, jo sóc inventor, també. Vaig inventar els Jocs Olímpics, el Fòrum, les Maragallades, el 3%... Bueno, no, això s'ho va inventar Convergència. Home, professor, també ens vam posar seriosos. Potser sí. És a dir, no poden comparar dues coses transcendint l'espai, transcendint el temps. Si no es pot comparar, no es pot comprendre. Ara sí que veig que m'estic fent garrant. Em costa seguir aquest raonament. Si no es pot comparar, no es pot comprendre. Oh, i va arribar el 50è aniversari del col·legi. Ens vam vestir de gala i vam anar al Liceu. Vam acabar bufant les espelmes. Això es pot immortalitzar d'alguna manera? És que el Liceu és molt gran, i vosaltres també sou molt grans, sou fantàstics, sou els millors. Ara, a veure si, ara que ja estem drets, us demano que a la una, a les dues i a les tres, ho fem, Som-hi, doncs. 1, 2 i 3 a bufar! Ara sí, un aplaudiment. Quin goig que feia el Liceu, professor? Ui, sí, era allò que en deien un marc incomparable. A veure, el 2009, qui ens va fer riure no va ser ni un, ni dos. Estic molt content d'estar aquesta nit, en aquesta nit mínima. I estic content perquè precisament el Satip li he dedicat una cançó per aquests 13 anys. És una cançó plena de joia. És una cançó que normalment acompanyo al piano, però el piano pesa. En esta gala, esta noche mínima, pero llena de sorpresa, ¿qué carajo? Os vengo a cantar, solo, bueno, va acompañado, de la mano de un hermano, un amigo. Él se llama Joan Manuel Serrat. Hola, què tal, com esteu? Suposo que us esteu passant bé. L'any 2010, la màgia i l'humor van tornar a ser protagonistes i van passar una molt bona estona amb aquest mag. Una llimona, saca, saca. 2 limones, saca, saca. 3 limones. Eso a una máquina tragaperra son 500 euros seguro, vamos. El 2011, la pena va ser que ens fessin seure, ja que la música de la Sant Andreu Jazz Band ens feia moure els peus sense parar. Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on. And listen, if you can say anything real nice. Here's a kiss, I hope that this brings lots of luck to you. Make no difference how I carry on. Remember, please don't talk about me when I'm gone. Com diu el seu director, la Sant Andreu Jazz Band és un somni fet realitat. Només recordar-vos que la majoria dels seus membres tenen entre 10 i 16 anys. Sí! I l'any passat ens van posar la por al cos. Recordeu com va començar? Abans de començar, permeteu-me que us recordi les normes d'evacuació del local en cas d'emergència d'aquesta sala de l'Hotel Vela. Home, professor, només era per si de cas. No. Si el més greu no era això. El més greu és que quan t'explicaven què havies de fer no entenies res. O bé, el missatge d'evacuació directament. Quan s'escolti el primer senyal, per megafonia es tracta d'una alarma d'emergència de primer nivell. Si en un plaç de 3 minuts no s'ha repetit el to, l'alarma ha estat controlada i no ofereix cap perill.
Si en aquest mateix pla es produeix de nou el mateix senyal sonor, es tracta d'una alarma de segon nivell i és necessari que el personal es prepari per a una possible evacuació. La veritat és que vam estar de sort que no passés res. Sort que les cançons van forregitar aquests lúgubres pensaments. Ai, a la meva vida havia vist un cor de gospel tan blanc. Professor, trobo que avui està molt fotet, eh? No, foteta no. Fotut, es dic fotut. Bé, amigues i amics, fins aquí aquest breu viatge per la història de les diades. Ara, vostès continuaran celebrant la d'enguany i jo em retiro. La veritat és que no estic per moltes falòrnies i crec que ja ha arribat l'hora de que m'acomiadi de vostès. I no només per avui. Els hi faig saber que em retiro i que no crec que ens tornem a veure. Els hi dono les gràcies per l'afecte que m'han mostrat i els hi desitjo el millor. A tots, particularment, i al col·legi en general. Molt bona nit. Per cert, feliç quinzena diada. Professor. Sí, ja me'n vaig. Va, professor. I bona sort a la nova junta. Professor, que la diada ha de continuar. Adéu. Ja me'n vaig. Professor! Sí. Prou! Vinga, ja està. Va! Professor!